Com més endeutada estigui la classe treballadora, més contenta està la patronal. Quantes més necessitats, o suposadament més necessitats nosaltres necessitem cobrir, més contenta està la patronal. Quanta menys gratuïtat hi hagi en el que són les qüestions més bàsiques de la nostra vida, i parlem d'educació, parlem de sanitat, parlem d'habitatge, més contenta està la patronal. Per què? Perquè ens té més enganxats, perquè necessitem treballar. I com ho fem? Com que volem viure bé i ens han venut a més la moto que nosaltres podem viure com els rics, què fem? Crèdits, hipoteques, i aquí és on ens tenen ben enganxats. Ells van de la mà i nosaltres, en lloc d'unir-nos, ens hem conformat amb uns drets que són molt minsos, és allò de les engrunes. És importantíssim que el sindicalisme surti de les quatre parets del seu sindicat i estigui al costat realment de les necessitats de les persones i lluitant al costat de qui està lluitant, que són moviments socials.